I els dia jo avui que este plaça Major era redonet, que a banda de conèixer una miqueta millor Andrés Averastur i el seu fill, tindríem també bona gastronomia, que serà una miqueta més tard, amb Paco González Juste, i opcions artístiques per aprendre-les i per a tota la família, que és el més interessant. Anem a parlar del Centre Municipal de les Arts Rafael Martí de Viciana, ubicat a Borriana. Anem a saber com funciona i com se pot aprendre, quines arts se poden aprendre i com se poden aprendre pràcticament des que naixem o tenim un anyet fins... Bueno, els papers diuen fins als 80, però suposo que si un alumne de 86 igual podrà passar. Anem a presentar-los als nostres convidats. Pepe Azpitart és el director del centre. Pepe, benvingut. Hola, gràcies. Si hagueres de presentar el centre, explicar, perquè és ben curiós, no? Com ho faries? Com el presentem? Pues mira, és un centre que tenim vora 1.000 alumnes i, com tu has dit, de totes les edats. Tenim xiquets d'un any que venen amb els seus pares i tenim gent molt major, de més de 80. Bueno, si poden fer coses, poden vindre al centre. I és un centre on tenim dansa, on tenim música i on tenim arts plàstiques, i a partir d'ahí ja articulem tota l'ensenyança, un poc segons l'edat que tinga cada persona que ve. Preparat segons l'edat i segons les habilitats, 22 aules, un auditori, 34 professors titulats per a les distintes disciplines de les que hem parlat, vull dir una cosa seriosa. Clar, la veritat que és una aposta de l'Ajuntament de Borriana ja fa temps, però han passat per ahí diversos grups polítics i tots han apostat pel centre, sobretot econòmicament, tenim un edifici que té 10 anys, magnífic realment, i jo crec, està mal que jo ho diga perquè soc el director, però per a un ajuntament com el de Borriana, per a un poble com el de Borriana, és la millor política cultural que se pot fer, perquè tens a una gran part del poble practicant cultura. La idea realment és preciosa i és important, diria jo, i normalitzar i quotidianitzar i integrar a la família en totes aquestes arts. Jo crec que al cap i a la fi és un ensenyament per a la vida, vull dir que és que a tots ens va bé. Clar. Un poc la idea realment és el que tu has dit, no? Això és un ensenyament per a la vida. Després tenim alumnat que al final acaba sent músic o acaba ballant, tenim xiques que ara estan ballant a Holanda, per exemple, professionalment i que han passat pel centre, o que després estudien arts, però per a la majoria va ser una cosa que, de dir, jo no seré un artista professional, però jo podré continuar fent art tota la vida, ja siga música, dansa o el que més m'agrada. I ho podrà fer jo, i ho podrà fer el meu fill, ho podrà fer ma mare, etc. Jo crec que en l'ensenyament en general hem tingut mancança de donar-li el valor que cal a les ensenyances artístiques perquè t'ajuden a estructurar el cervell exactament igual que les matemàtiques, o més encara. Ara xerrarem del tema perquè vull saludar a Anna, que la tenim així, d'oyente, i no l'hem integrat a la conversa. Anna Piquer és professora de música, és coordinadora del Jardí Artístic, que és una qüestió ben interessant, ha apuntat un poquet, Pepe, ja havia des d'un anyet, ja podem vindre amb els seus pares. Conta'm què és el Jardí Artístic. Sí, efectivament. El Jardí Artístic és una activitat que se fa des de xiquets ben xicotets, en el recolzament, en l'acompanyament en l'aula de les famílies, fins el que són els 3 anys, i a partir d'ahí sí que ja són unes classes individuals en les que estan els peques. Ja van ells, ja se van independitzant dels pares. Exacte. Però el que són les primeres edats dels xiquets més xicotes fins a l'any, realment ells estan rebent estímuls i tal de les 2 disciplines que realment ells poden afrontar sense ningú problema, com són la música i després la dansa a nivell de l'aparell psicomotriu i tal. A partir d'ahí, clar, la psicomotricitat fina ja va un poc més i a partir dels 2 anys ja és quan s'integra la tercera disciplina que tenim al centre, que és les arts plàstiques, i a partir d'ahí a la mateixa quantitat de sessions ja van fent una sessió de cada una de les 3 disciplines que tenim allí. El que fem és, en els que treballem en els papàs, per qüestions també de donar la possibilitat a tota la gent que pot, és una activitat que fem els dissabtes al matí
i això també permet més disposició. Conciliar. Sí, exacte, la conciliació i que realment, així de tot, hi ha molta gent que igualment està treballant, però també dones l'oportunitat del xiquet que realment no pot ser tampoc acompanyat per el pare o la mare, ve una abuelita i coses així, però el cas és que és el nucli més a prop del xiquet el que realment... Ell també en acciona. El que realment això manifesta al xiquet el fet de lo que valora les arts per a que ell també reconega que realment això és molt interessant per a ells. És que a mi m'agradaria un poc escarbar ahí, saps? Per què és important que en 2 anys, que en 3, saben escoltar música, a participar d'ella, a ballar-la, o a partir dels 3 anys de l'edat que vosaltres considereu, agafar pintura i veure que amb això se poden expressar? Mira, nosotros, xiquets comencen a estudiar només música al conservatori, o només dansa, o només arts plàstiques, a partir que tenen 8 anys, perquè a nosaltres ens agrada dir que no volem que aprenguen tècniques artístiques per ser un gran instrumentista o per ser un gran ballarí, sinó el que volen és que tinguin un desenvolupament emocional i un desenvolupament de la intel·ligència creativa, que és el que no se treballa tant a l'escola. És un desenvolupament, perdona que te diga, complet de la persona, que possiblement en el que és l'escola ordinària, i ara encara hi ha música, però quan jo anava a escola és que no teníem ni música, era tot matemàtiques i ciències i no sé què, que està molt bé, cuidao, però tot és important per a la formació de l'individu. I a més una cosa, a mi m'agrada perquè moltes de les activitats extraescolars que n'hi ha són o anglès o esports, i per exemple esports té una dinàmica que és sempre de competició, i el que tu aprens en la dansa o en la música és a cooperar, és que els teus companys, amb 10 xiquetes més, aprens a fer una coreografia o aprens a tocar una peça, etc. I també a valorar l'art, vull dir, a participar d'ell, que és interessant, a participar en conjunt, en combinació amb altres persones, però també te formes com a espectador, com diem molt bé, no cal que te decis que un instrumentista, que siguis fabulós, però només la part també educativa de saber apreciar. Sí, efectivament, és el que ha començat un poc dient ell també, clar, exacte. Vull dir, tu n'estàs formant futurs artistes, o sí, però segur que van a ser persones que van a visitar museus, que van a apreciar tot allò d'una manera molt més... De més consciència, no? Molt més, sí. Més viscut en primera persona. I com vos organitzeu? Ja m'he apuntat una cosa, en una sèrie de classes, és dissabte pel matí, però com és l'escola, el centre, el dia a dia com és, Pepe? Bueno, encara que tenim activitat de matí i de vesprà, diguem que és a partir de les 4 de la vesprà quan comença tot el gros, i a partir de les 5:30 allí no pot entrar ningú més, no? Però sí, bueno, pues ho tenim tot organitzat per edats, com ha dit, de 0 a 7 anys estaria el jardí artístic, on fem les 3 disciplines, música, dansa i arts plàstiques, i els xiquets tenen una experiència de tot el conjunt. A partir de 8 anys, de 8 a 11 fan un cicle elemental, ja trien dansa o música o arts plàstiques, i després tenim de 12 a 18 uns cicles per a adolescents i finalment adults, no? I les vesprades són per als xiquets, a partir de 5:30 els més joves, els adolescents solen vindre a les 4 o més tard, 6:30, 7, els adults quan poden, perquè aquest és el món dels adults. I, per exemple, de matí sí que tenim algunes activitats que són per als més majors, però tenim activitat, el centre està a tope de dilluns a dissabte de matí també a la 1:30 ja sí que tanquem i diem no podem més, el dilluns mos veiem. M'ha faltat també descansar tots precís. I tot és menester. I què és el més gratificant, Anna? És infinit realment, perquè clar, n'hi ha molta gent que ve al centre ja perquè està buscant arrimar-se un poc a les arts perquè... De sensibilitat o interès. Exacte, o bé perquè inclús ells no han pogut apropar-se a ninguna de les 3 arts i voldrien que les coses foren diferents en els seus peques i els porten, o inclús gent gran de dir, perdona, volia jo estudiar piano i tinc ara 40, 70 o els anys que siga i vaig a fer-ho i ho aconseguissin. La mare de la meva, jo tinc una filla de 7 anys, i una companyera, Elisabet, sa mare, és una persona que dibuixa extraordinàriament bé.
però en una època en la que dibuixar això no era treballat ni res. Clar. Estudien, hem de fer el monigoig. I ella té Clar. aquesta espineta que, per exemple, la filla sí que està podent-la desenvolupar i aquesta seria una opció interessant. Claro. Sí, a més, clar, en totes les disciplines un poc també, perquè bueno, pues la dansa també té un cert buit també a nivell de conservatori i tal, així a la província, però realment, claro, com que tens tantes coses obertes, tens tantes opcions, pues, bueno, si no t'encaixa una, t'encaixa l'altra i acabes fent alguna cosa, i realment jo crec que avui en dia si la gent valora molt pues això, la part creativa, la part artística i bueno, pues simplement per lo que ells s'emporten a casa i sí. A mi també m'agrada dir, per exemple, que nosaltres fem cultura popular, no popular en el sentit de que hem de conservar unes tradicions, que també tenim, per exemple, balls tradicionals, sinó cultura popular en el sentit de que el nostre alumnat després fa un festival i veus el que han fet i, oye, això és cultura. I estan fent, està clar que no estan fent a un nivell professional, però, no sé, jo me'n recordo d'haver vist gales de dansa o de música i dius, ostres, estos xiquets tenen 13 anys i m'estan fent això, estos ja tenen un nivell. Això s'observa en l'alumnat, el que té... Perquè a banda de l'interès i de la tècnica que es pot aprendre i tal, hi ha una cosa com màgica en les arts, i és que tens ese plus, no? Ese talent, o no sé quina seria l'expressió correcta. Sí, realment, claro. Sí, i clar, pots ajudar-li a créixer. A créixer, claro. Sí, però... A més, i per contra, hi ha qui dirà, mira, esta persona no se dedicarà mai a ballar, però el progrés que veuràs, a lo millor, en aquesta activitat en un crio, que al principi no s'aclarís què tal, que després ja té certa coordinació en moviments i ho ha disfrutat. Clar, de fet, per exemple, a nivell dels més xicotets, a nivell de lo que és el jardí artístic, sí ve molta gent de mira, és que el meu pediatre m'ha dit que no parla molt bé, que li vindria bé vindre a aquesta activitat perquè canten, perquè aixina treballen, tal, o que a nivell psicomotriu li costa, que vindrem perquè... Vull dir que inclús especialistes i tal, mèdics que recomanen la nostra activitat perquè és molt positiva per a treballar les coses que... O perquè un és molt talentós o perquè un necessita treballar més per arribar a... De la mateixa manera la gent gran, no? Jo posava l'exemple de la mare de l'Elisabet, però... Mira, gent gran que no té l'oportunitat de dur a terme aquesta activitat que li feia il·lusió o per a la qual tenia habilitat i no l'ha pogut desenvolupar, o sí? A mi m'encanta perquè veig, hi ha gent que passa allí i que està bé, però n'hi ha d'altres, des de xiquets de 11 anys a gent major o adulta, que veus que s'han enamorat. S'han enamorat de tocar o de fer ceràmica o de ballar, i tu le lleves l'activitat i dius, però què passa? Sí, no poden parar. I sí, tenim molts exemples. Mira, de música ara me'n recorde, l'altre dia estàvem parlant, tenim diversos alumnes adults que han començat a estudiar un instrument adult, que això és difícil pel temps, per la dificultat que tens, etc. I ara toquen la banda de Borriana, l'agrupació filharmònica borrianenca, té una orquestra amateur, que és de les més importants, jo crec, de la província, i ara estan tocant allí i pues això és una gratificació enorme. Sí. O gent, jo vaig fer ceràmica al centre també, i tinc amics, bueno, per a mi... Com a alumne, vols dir? Com a alumne, sí, i continue. Però tinc companys que igual, que és un moment que fan ceràmica i ja porten no sé quants anys i no ho deixaran, i d'art moltíssima gent, sí. I per a poder participar, per a poder matricular-se, per poder matricular els nostres fills, per poder anar... Això com se fa? De ser al principi de curs, n'hi ha cursillos al cap de l'any, de quina manera organitzeu el curs, diguem? El millor és vindre en juny fent una preinscripció per al curs següent. Això és el millor, és vindre, o si vols a la pàgina web, informar-se. Sí, a més la pàgina web està molt completa, he investigat. Després, en setembre, tenim com una nova onada de matrícules, perquè la gent ja s'ha arreglat els horaris, però solen començar a mitjans setembre. Però, excepte unes quantes activitats, com són el Conservatori de Música, la majoria, si mos queden places, pots entrar quan vulguis o quan pugues, realment. Això també és interessant saber. Clar, sí, de jardí artístic, per exemple, mos queda molt poquet, perquè estan les classes quasi a tope.
Que xulo, Sí. això. Quina bona notícia. Sí, de música pues queden instruments que són un poc més minoritaris, com el oboe, com la trompa, coses així. De dansa, com són classes col·lectives, la majoria tindrien cabuda si volen entrar. A més, és veritat que opcions de dansa així a les comarques del nord no n'hi ha moltes opcions. I les instal·lacions, que ja faré un poc de promoció, les instal·lacions que tenim al centre són realment estupendes. Perquè me deies que, bueno, abans de començar l'entrevista m'explicava, existís des de l'era democràtica més o menys esta filosofia d'escola, però, no, esta escola vull dir, però esta filosofia o esta manera concreta de treballar de la que m'esteu parlant, este edifici nou en la que te cau de tanta gent, això és més modern, vull dir, de farà una dècada o per ahí, no? Encara que Anna porta més temps treballant que jo, però jo me'n recordo, al principi van començar en un edifici, la Casa de la Cultura, que està allà a Borriana, que és un edifici molt bonic, però que no estava fet en condicions per a classes, i des de fa 11 anys, no? Sí, allà quan vas començar a agarrar forma de tot el que n'hi ha en l'actualitat, és quan l'Ajuntament també va començar a plantejar-se d'edificar allò i tal. Llavors, clar, realment l'edifici i l'aulari està tot fet i pensat. Preparat. Exacte, per al nostre tipus d'activitats. I, clar, és comodíssim perquè són unes classes diàfanes, són unes classes... Bueno, n'hi ha de tot, perquè també n'hi ha una bona aula d'informàtica, per exemple, vull dir que realment, però sí, n'hi ha un aulari mateix de dansa espectacular, realment fabulós. I 34 professors, Pepe, te fan cas o què? Ara que no t'escolten. A vegades. Però bueno, ells també me suporten a mi i ja està. Bueno, pues jo vos agraïs que hàgiu vingut a parlar-nos una miqueta d'aquest Centre Municipal de les Arts Rafael Martí de Viciana. Està a Borriana. Des d'un anyet fins a 80 anys, encara que no siguis nascut a Borriana, també te pots matricular. Exacte, no n'hi ha problema, els preus són molt populars, o sigui que sí, que jo anime a tot el que tinga alguna inquietud artística que se vinga cap a Borriana, que està allà al costat i que podrà estudiar el que vulgui. Sí, de fet, així és la nostra realitat, també, que d'ací, de Castelló, se desplaça moltíssima gent i de tots els pobles en general. Castelló, Vila-real, Nures, Alqueries, La Vall, de tots. Sí, la gent de la Pobla, o sigui... I a més és de venir a filosofia, no? Que això acaba de formar a la persona, a més són activitats divertides, sense oblidar la seva part de tenacitat o de disciplina, que també està molt bé, però són divertides. Moltes gràcies per vindre. A tu, gràcies. Moltes gràcies. Per deixar-vos embolicar. Ens ha agradat presentar un centre que ens sembla realment interessantíssim, la proposta que ens fan des d'este centre Rafael Martí de Viciana, Centre de les Arts. No se'n marxen vostès molt lluny, que és moment per a una pausa, però tornem de seguida.